que estamos aquí para, bueno, para aprender cosas y... Doncs m'han recordat molt, i això ho dic amb tot el cor, a tots els dinamitzadors de la xarxa Òmnia, tant dones com a homes. Perquè realment som nosaltres els que portem la tasca del dia a dia, la feina, les persones que creiem en el projecte i que lluitem per ell. Mucha alegría y mucho amor y mucho pasta y vamos a ganar tots. I, bueno, i la feina que s'està fent ara mateix, a l'actualitat. Continuem treballant amb col·lectius, amb entitats, amb persones amb discapacitat. Jo penso que sóc l'última, però m'és igual. Jo disfruto. I cada nou estímul que elles són capaces de superar, a elles els hi motiva més. La meva feina en una empresa era, sí, tocava l'ordinador, sabia fer anar el ratolí, sabia alguna cosa de Word, i pràcticament no sabia res més. Vull dir, programes com l'Excel o buscar per internet més profundament, com m'han ensenyat aquí, no sabia res de res. L'esplai del grup muntanyès. Els joves venen, el que fem sobretot és ajudar-los a fer els deures, o més que ajudar-los a fer els deures és educar-los en hàbits, no? Que tinguin l'agenda, que s'apuntin l'agenda, que tinguin l'hàbit de fer els deures. Hem triat per tots els valors que pensem que podíem incorporar en aquest casal. Pues temes, hem volgut treballar al CIR no només la part vistosa, la part de fora, també la part de dins. O sigui, llavors, no només la part lúdica dels mags, dels pallassos, sinó tot el que implica, no? Els valors de l'esforç, del compromís, de la felicitat. Bueno, cuando empezamos hay mucha dificultad, todo se te hace un mundo, todo parece que no. Y pienso que esa misma angustia que he sentido la sienten los otros. Entonces, me agrada ayudarle a esclarecer todos esos puntos negros. Jugar i em diverteixo jugant. I m'agrada molt venir aquí per jugar.